molt futurista d'aquell temps. No parlem d'avui en dia, parlem de 35 anys enrere. I la veritat és que m'imagino que també això li ha donat una originalitat i un èxit, aquesta visió futurista, no? Com deia l'Alícia, és cert que ha esdevingut com una mena d'icona dintre dels llibres de ciència-ficció. Això seria la primera part. La segona seria la lectura del llibre. Jo, clar, no estic massa acostumat a llegir llibres de ciència-ficció. I aquest llibre, doncs, se m'ha fet no pesat, però sí repetitiu. Sobretot les batalles, molt repetitiu. I la veritat és que l'he acabat perquè sempre m'agrada conèixer el final i tot, però en aquest aspecte l'he trobat una mica, bueno, Pesat. això, repetitiu, eh? I després, l'última vessant és tot això, és a dir, quan vaig acabar el llibre vaig pensar, bé, què és el que ens vol transmetre aquest senyor, a part de que sigui un llibre de fantasia, de ciència-ficció, tot això que està molt bé i que ja de per si ja té un què, no? Però, a més, vaig voler també esbrinar si hi havia més missatges. I sí, vaig trobar tot això que diu l'Alícia, de la competitivitat, del treball de grup, diguéssim, la figura de líder. Després, el que vaig també veure és com, diguéssim, els seus superiors poden arribar a posar en una persona, i en aquest cas en aquest nen, fins a uns límits extrems, no? I el que més em va sorprendre, i poder és la lliçó que jo he tret més forta, és l'estratègia contínua que fa servir aquest nen per sortir-se'n de tots els conflictes que se li posen davant, no? És una estratègia tant mental com després física i, a més, posada, diguéssim, en el pla de grup. Ell contínuament va pensant, a veure com ho he de fer per poder guanyar, per poder fer-me amb aquest, per fer un grup. És a dir, que com utilitza l'estratègia fins al punt d'arribar a ser, bueno, el número 1. I llavors això sí que em va fer pensar precisament el que deia l'Alícia de que quina visió que tenia aquest senyor, que bueno, m'imagino que és una cosa que també sempre ha passat, no? De que sempre s'ha volgut l'èxit de la vida en tots els aspectes i aleshores com la gent utilitza el que sigui. I una de les coses més importants és l'estratègia, no? A veure, com ho he de fer per aconseguir aquella finalitat que jo m'he proposat. I llavors aquí ho veig com molt patent i molt clar, molt clar. I a més, contínuament, tot el que se li posa pel davant, primer ho pensa i després ho porta a terme. Hi ha algun moment que dubta, té algun recolzament d'alguna persona, però sempre és ell mateix, amb si mateix, qui se'n surt de tot. I això és una lliçó que m'imagino que també es pot afegir al que deia l'Alícia, de lliçó que es pot transmetre, doncs, doncs això, a les universitats, en els cursos, etc. No? I bueno, jo he vist aquestes tres vessants, els orígens del llibre, el llibre en si, com a història de ciència-ficció, i per últim, doncs, tots aquests missatges que jo creia que ens podia transmetre aquesta història. I ja està. A veure. Que Ara, digueu, digueu. bé. Va, que bé. Mira, va, mira, jo aquest llibre l'he llegit com quasi tots per obligació. És una ciència-ficció tan fora de mida que és quasi impensable que es pugui fer això. Aquest llibre fet amb adults normals i corrents, més d'un el que s'ha engegat a passeig en els coronels aquells que manaven i manipulaven d'una forma tan descarada aquells nanos. Trobo que és una situació, situacions molt inversemblants, molt imaginatives. Això és el que té, diu, que és una gran imaginació, això és veritat.
Ara, uns grans manipuladors de persones, això acostuma a ser molt els tipus americans. O sigui, els sistemes d'ensenyament americans tenen un sistema conductista en el qual tu sembla que vas fent no sé què, però fas el que està previst que facis. O sigui, no te pots escapar, no? És una forma d'una predisposició final que no te pots escapar del que han dit els grossos de tu. Tu has de fer allò i no pots fer altra cosa. No te pots escapar o potser et pots suïcidar. Tens uns paràmetres marcats que no te pots sortir d'aquí, no? M'agradaria conèixer la part contrària, aquells que els van invadir i van perdre per pèls, i aquesta vegada també per poc, els doctors, o no, els electors, aquests, com se diguin, aquestes visions estan importants o més que la d'ells. Tenen armes més avançades que s'aprofiten estratègies per fotre'ls, no? El que aquí trobo que les relacions humanes estan totalment deixades de banda. Són relacions únicament de tipus funcionarial, de tipus operatiu. Tu ets amic meu perquè em fa falta per això i per allò, però com a persona no existeix l'amic, no existeix el company, no existeix la camaraderia, no existeix. Existeix una certa diríem, amistat, entre cometes, no sé més si una altra cosa, però de cara a aconseguir objectius. I la gent aquella els matxaca, els maten, els hi fan moltes putades. No, no, no pot ser això. Tot. Ara, el que sí trobo que sigui un llibre molt, molt interessant de cara a provocar situacions que la gent es manifesti als adults, per fer-ho servir com a de llibre de treball per grups, per fer coses d'estudi. El Harvard, la Universitat de Harvard, va inventar un sistema que era l'estudi de casos fa molts anys, casos de grans empreses, de grans esdeveniments, la bomba atòmica, moltes coses, i això aprofitava perquè la gent sobre això treballés. I treballàvem dins dels paràmetres aquests de tipus conductista, també no podien sortir perquè al final ja sabien que havien d'adaptar-se aquí. Era una forma de dirigir la gent per aconseguir resultats, malgrat qui sigui, malgrat el que passi. Tant li fot, eh? Inclús el Peter aquell, que és un mal parit, és més mal parit que aquest, i aquell altre que cada la mata a hòstia d'aquella manera. No sé, no, coses molt estranyes. Inclús trobo el que deia la frase, super repetitiu, super, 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 super. Ara es fa tres jocs, ara te'n trec un, ara te'n dono 2 minuts, ara te'n dono 30 segons, i les bonacres vesteixen despullats per allà. Això es passa de mida, tio. Crec que s'ha passat amb això. Ha tingut el seu èxit, perquè, clar, no hi ha hagut ningú més que fes una cosa contrària amb ell. Per això ha tingut l'èxit que ha tingut i és un llibre de capçalera, sobretot per als directius d'empreses d'aquestes, d'universitats i d'estudis de casos de desenvolupament tecnològic, estudis de grans empreses. No sé, suposo que algo semblarà com sortirà lo de la Caixa i lo de Bankia, que això sortirà també amb escoles de negocis, com han fet, quins resultats, quins números, quina estratègia han fet, què és aquest, què és l'altre, què és el govern, tot això sortirà. I això s'estudiarà a les escoles de negocis d'Espanya, a l'ESADE, a l'IES, que estan estudiant coses d'aquestes. Nosaltres més per coses més tècniques. Però crec que això serveix com a punt de referència, no de destinació final, de referència per tenir idees de lo dolent que pot ser el món, el mal pareix que pot ser la gent per fotre'ls d'aquella manera, per aconseguir resultats de forma directa i acabada. I el que queda és realment parat al final del llibre, quan diuen, és que això ha sigut un joc, o de marxanit, ostres, si no fotem, tu. És que quedes parat, tot era un joc, no hi havia res de veritat, tu. Jo no sé. Jo al final m'ha agradat una mica, perquè clar, amb la meva dona discutia molt, així que jo no vull llegir més. Ella ha arribat als 150 fulles i no vol llegir més. Bueno, jo me l'he passat tot. I esclar, és molt repetitiu, i vinga, no, i els amics, i vinga, calma. És una manipulació de la gent totalment, que en el fons estem manipulats tots, també s'ha de reconèixer, no? Tots estem manipulats, tots estem uns camins marcats, si tu has estudiat una cosa has d'anar per aquí, no passar per una altra, bé, la gent està molt, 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 tothom té la seva funcionalitat molt, molt dirigida, no? Trobo que sí, trobo que el llibre, per provocar el que estem discutint avui, és interessant, i sobretot si poses això a un IES, un llibre de l'Ender, doncs el col·legi es mata viva allà, va fent l'Ender i fent els amics, els companys, i veient qui és millor, qui és pitjor, si puc fotre l'Ender, si no el puc fotre, però la cosa és això. Els humans quan agafen aquell llibre és per fotre el contrari, no és per recuperar amb ell, sinó que és per destrossar-los, vaja, què era això?
Fins de moment això, després diré potser més coses, però d'entrada dic això, el llibre al principi no m'ha agradat, després sí m'ha agradat una mica, i vist quina era la possible utilització, que és el que es diu, que ha dit l'Alicia molt bé, m'ho ha explicat molt bé, això de que la gent aprofita aquest llibre com a de capçalera per provocar situacions de cara a estudis, de cara a universitats i de cara a tecnologia. Això està molt bé, això està bé, per dirigir això, per fer líders d'aquells líders freds, no líders sanguinis. Un líder sanguini no pot funcionar, un líder fred sí. Un líder fred que tant li fot aquell deixar pel camí, pels camins estius que siguin, i aconseguir els objectius, és això l'important. I per ells és això, és molt estil americà, això, eh? Molt americà. Molt, molt estil Trump, eh? A la bèstia. I que es foti qui sigui i ja està. Tu és el que passa, no? I que sí, l'estil aquest americà dels estudis del Massachusetts. Aquest. Per això tenen tanta fama al Harvard, al Massachusetts, i aquest tipus de London School of Economics, aquesta gent utilitzen molt aquests sistemes d'estudi. Jo a l'empresa havíem fet coses d'aquestes també, donant un totxo enorme, t'havia de llegir, i llavors discutim sobre allò, aquella empresa, el que havia passat, on és tot, els resultats, tot. Es discutia fins del fil dental, que és la seda dental, però en casos d'aquests, com ho feien, no? I de moltes maneres es feien casos d'aquests perquè la gent treballés i treballés, es buscava que la gent treballés en equip, però que es tractava de ser un líder i tenia una sèrie de satèl·lits al costat que van fer l'ús dels vídeos, què és això? Així van les empreses també, eh? A mi el que també m'interessa i em sorprèn d'aquest llibre, perquè, com deia el Francesc, el 80, 85 va sortir primer va ser un relat, en el qual, a més, explicava molt més escuetament la part que tu deies de batalla, no? Diguéssim, de les batalletes en què l'Ender està, i no s'explicava ni lo dels pares, ni els germans, ni lo de després, de l'escola, de quan van ja a la guerra, diguéssim, no? Quan acaba l'escola. Sinó que el relat només era de l'escola de batalla, no? Les batalletes aquestes. En aquest relat va guanyar el premi Hugo, que és un dels premis més reconeguts d'Estats Units, de relats, i llavors a partir d'aquí ell va veure que tenia un fil per estirar, i va ser quan va fer, a partir del relat, va fer la novel·la, no? A partir del relat, que seria, diguéssim, quan està a l'escola, va vestir tota la part primera, que és els pares, els germans, tota la part última, que és quan ja se'n va a l'escola de l'infància a fer les batalles reals, diguéssim, no? I a la part del mig, que són la Valentina i el Peter, que és la part política, sí, no? Aquesta part política és una de les que a mi més m'interessen, també, perquè, diguéssim, o sigui, el llibre ha tingut molta repercussió, com dèiem, com dius tu, com has explicat perfectament, dintre de les escoles de sociologia, d'economia, del dret, de tecnològiques, de tot... Business administration, que es diu en anglès, sí. De totes aquestes administracions, etcètera, no? Ha tingut molta repercussió per en aquests àmbits educatius, però jo penso que té una part política molt interessant, perquè, a més, està escrita als anys 80, no? En el qual ens està mostrant un sistema polític que ja no és el nostre, perquè ja no existeix, que és el Pacte de Varsovia, que ara ja aquest sistema polític no el tenim, però sí que ens mostra la manipulació de les xarxes socials, el Demòstenes i el Luke, no? Que són aquests dos filòsofs clàssics que utilitzen els dos germans, els dos nens, per manipular el públic a través de les xarxes socials, no? I hi ha un moment en què, si no recordo malament, el noi diu... A la seva germana, no? Li diu que escolta,
Perdona, però és que és normal. Nosaltres manipulem a tot això, a tota la gent, diem una paraula, com ho diu? A veure, diu, me veo a mí mismo sabiendo insertar ideas en la opinión pública. ¿No has pensado nunca una frase, Val? Algo inteligente que decir y lo has dicho y luego al cabo de dos semanas o un mes oyes a un adulto decirlo a otro adulto, desconocidos los dos. O los ves en un vídeo o los captas en la red de comunicaciones. Siempre creí que lo había oído antes y pensé que tú solo lo estabas recordando. Estabas equivocada, hermanita. Hay quizás 2 o 3.000 personas en el mundo tan inteligentes como nosotros. La mayoría se están ganando la vida en algún sitio. En la enseñanza, pobres desgraciados, o en la investigación. Muy pocos ocupan realmente sitios de poder. O sigui, al noi defineix molt bé el que és el poder, no? O sigui, la gent intel·ligent, els que no es guanyen ni un duro, estan ensenyant o estan investigant. Estan fent notes d'investigadors, però després n'hi ha els realment intel·ligents, que són els que ocupen els llocs de poder manipulant les xarxes d'opinió, no? Que és el que fa a tots pensar el que volem, el que volen, no? I és a l'Assange, no? al Wikileaks, a tot això, vull dir, és que estem manipulats. I aquest senyor, als anys 80, ens està explicant una cosa que avui ho estem vivint a cada moment, no? I em sembla d'una lucidesa absoluta. No, això d'una premonició o d'una perspectiva per part d'ell, no? D'una perspectiva... més, perquè en aquest cas no és sense ficció, és la seva capacitat sociològica de veure com es desenvoluparà la nostra societat, no? Diguéssim. No, no, això fa pensar amb el Hitler i sus muchachos, tu, els tios aquests que dominaven les masses d'aquella manera tan a la bèstia que podíem caure en coses d'aquestes i no ens podem lliurar, és a dir, el Trump o qui sigui, comença a dir animalades d'aquestes o coses més sensates, doncs podem arribar a una manipulació d'aquesta forma, d'aquesta manera. És perillosíssim, això, la manipulació de la gent a través de les xarxes i de la telecomunicació i la televisió. Això és tremendo, tu. És terrible. És una gran responsabilitat de la gent. A veure, algú volia dir alguna coseta més, m'imagino, oi que sí? Vinga. Hi ha mans per aquí aixecades, vinga. Sí, jo volia... Ai, que m'heu marxat. Espera, que ho torno a deixar com estava. Aquí, vale. No, jo volia dir que esteu parlant molt de la manipulació de les xarxes, però a mi això m'ha semblat premonitori, perquè en el temps que estava escrit el llibre, evidentment, encara no existia com a tal. La xarxa començava a néixer en aquell moment. Es començava a esbrinar el que vindria. Però a mi el que sí que m'ha cridat molt l'atenció és la manipulació de la història per part de la gent que té poder. Com li oculten al nen la veritat, com li oculten al nen qui són realment els inspectors, com li oculten al nen tot, com li oculten tot i només li deixen saber el que ells volen que sàpiga. Vull dir, per mi és realment perillós això, més que la manipulació de les xarxes. És que ens expliquen la història que ells volen que sàpiguen i ens ensenyen la història que ells volen que coneguem. I això no ho va fer Hitler només. Això avui en dia s'està fent també. Vull dir que estem manipulats, que no és només... Hi ha una frase que parla d'això, Eulàlia, hi ha una frase que diu: los políticos te tienen miedo, pero todavía no pueden destruir tu reputación, li diuen. Diu, estarás indemne hasta que entren en escena los historiadores dentro de 30 años. És a dir, que aquesta història s'explicarà com es voldrà. Exacte. Quan entrin unes persones que voldran explicar-la a sa manera, depèn dels seus pensaments. Exacte. Sí, jo el que he tret, jo no sóc tan profunda com tot això i per treure tanta conclusió necessito llegir-me el llibre 2 vegades. Però jo, a mi el que em va sobtar és això, és que prenen l'engany com a estratègia. O sigui, aquests nanos no saben què estan fent. Aquests nanos simplement estan jugant i jugant i jugant, arriben doncs, fins al final. I és realment a mi el que em va sobtar i el que em va copsar. De fet, l'última batalla, ell es pensa que és un joc. Sí, per això dic. Real. Ell no sap que està... Sí. L'han enganyat. O sigui,
És ficció, és un món futur, una guerra futura per salvar el món, és a dir, posat a l'últim extrem. Sí. És com un joc, però al final no li expliquen el que deia l'Eulàlia, no li expliquen la veritat. L'última batalla la guanya, però ell està pensant que està jugant, no sap. O sigui, a més, ell té consciència, a diferència dels polítics, ell, tot i que és el, representa que és el militar, té consciència, ell no vol, o sigui, s'amoïna quan ha fet mal a algú. Mm. És més, al final del llibre, tots els seus déus és entendre aquesta gent i què ha pogut passar. I s'emporta una larva d'una abella d'aquestes, d'aquests, per veure si els hi pot trobar un altre lloc on puguin arrelar. Vull dir, jo m'he agradat el llibre perquè, primer, que ha estat senzill de llegir, estic d'acord amb vosaltres, que la part del mig potser és més feixuga, per tant, de tantes cops i tant glaçament de cames i tot això, aquestes batalles, però el que és el principi i sobretot la part final, que la veritat és que condensat amb les últimes 30 fulles hi ha molta, molta reflexió també sobre el món, és a dir, envien a gent a morir, envien a gent a batallar i ells no saben què estan fent. No saben què estan fent. I avui això està passant. O sigui, són els polítics els que ho emmerden tot. I em feia gràcia perquè aquest home era americà total, perquè parlava del Pacte de Varsovia i no parlava de l'OTAN ni res. Vull dir, s'ho fa venir bé i en contra dels russos. Vull dir que també està manipulat això una mica. M'ha fet molta gràcia. Sí, i a mi m'ha fet gràcia també que el nen, tot i ser el líder militar per excel·lència, ell, en el fons, està fent tot allò perquè el que precisament vol és deslliurar-se de tot això i tornar a casa seva. Clar. Ell ni vol ser líder ni vol ser militar i vol treure's aquesta gent que l'ha ficat en allà i no sap controlar-se la de sobre. I sempre va jugant a veure on l'enviaran i com es pot guanyar per precisament deslliurar-se i que el deixin en pau. Per això busquen a nens petits, com aquest de 6 anys, per manipular-lo fins al final i fer-lo servir com una eina. O sigui, ell és una eina que és molt brillant perquè és superdotat, però vull dir que al final no vol estar aquí ell. No, vull dir, se n'adona que ell, això no el fa feliç. Vull dir, fins i tot quan es carrega aquells que, mira que li donen tundes amb ell, quan ell es defensa i fa mal a l'altre, és que no se sent bé. Vull dir, per això que és com una mica una paradoxa, dintre d'una guerra. Està fent una guerra, però ell vol la pau. És a dir, una mica... Ell, de fet, no sap que està fent la guerra. És que està jugant. Ell està jugant. Penseu dues coses. Una és que, per una banda, això, no? Quan amb ell tota l'estona li posen un joc, que és el joc del gegant, perquè ell enfronti tot el temps als enemics, enfronti els enemics que no és capaç. O sigui, diverses vegades el company del Graf, el que li posa les punts sobre les isles, que a vegades li diu, escolta, Graf, que potser no estàs anant per on tens que anar, que estàs... El Major Raham. Li diu, és que aquest nen no és violent, l'estàs fent violent tu, perquè ell no vol tenir enemics, ell no vol matar ningú ni ell no vol fer mal a ningú. Li diu, i llavors què farem si no vol fer mal a ningú? Perquè nosaltres necessitem que mati insectívors. El Graf li contesta, diu, pues, si no, l'haurem de fer que tingui sempre enemics, no deixant-li que tingui cap amic. És que, no? A més, ell només fa que preguntar al maestro, aquest, el Major Ragnar, però vosaltres, perquè com que ell ja ha passat una guerra d'aquestes, diu, heu conegut aquesta gent? Sabeu com són? Em pots donar alguna dada? Vull dir, és un nano que, a part de que l'han ensenyat i ha fet la guerra, ell també vol saber, després de què ha passat tot això, vol saber el per què, vull dir, es pregunta... Sí, i inclús hi ha un moment que es pregunta si realment volien atacar. Això! Això un parell de vegades ho pregunta, però realment volien, segur que ells volien atacar, i els altres diuen, sí, home, sí, si van ser ells els que ens van envair, però segur que van ser ells els que ens van envair. Això hi ha un parell de moments abans del final. Això també, també passa al món real. I respecte a això que dèieu del lideratge, sí que és que bueno, tot el que pot ser una criatura, encara per molt superdotada que sigui, ens el posen com a líder, però bueno, no sé si ell és el líder o són els dos mestres que l'estan enxufant totes les coses perquè ho sigui. Sí que és veritat que com a bon líder, no sé si s'ha parlat,
cuida dels seus, perquè després de les batalles els pregunta com està, quan ja han acabat, que han guanyat, també els hi diu on aniran. Vull dir, això sí que ho fa un gran líder. Un gran líder no només va directe als objectius, sinó que cuida dels seus per tenir un bon equip. Això sí, sí, sí que ho fa. Però vaja, l'han creat aquests dos tios entre el Crash i el... El que també és important a l'hora de... que, per exemple, el que deia ell amb les grans empreses també es fan, no? O sigui, aquests aprenentatges es fan amb la gent jove, perquè la gent jove és la que té les idees per innovar, té la capacitat per aplicar noves solucions a l'hora de treballar en les grans empreses, etc. Llavors, de fet, el Graf ho diu diverses vegades, diu, nosaltres ja estem encursetats a l'hora de treballar en les estratègies, amb la recerca d'estratègies i solucions. Per això necessitem a gent que sigui molt intel·ligent, però que sigui molt jove perquè trobi noves solucions. Quin és el problema d'aquesta gent tan jove? Que pot trobar nous camins perquè té noves estratègies, perquè no està encursetada amb ja camins trillats, està molt bé, i el joc, a més, és allò que us deia de l'altra estratègia educativa, que és a través del joc pots trobar solucions diferents, no? Però això què vol dir? Que ets molt immadur. Ets molt immadur, o sigui, aquests nanos li treuen l'empatia, li donen només disciplina i no tenen cap, ho deia ell, cap relació d'amics, de companyonia, etcètera, etcètera, perquè només volen que facin equip a nivell funcional, no? De fet, en algun moment hi ha el company més gran que l'ajuda al principi, que li diu, però tu què et penses? Estàs equivocat. Aquí els nostres enemics no són els teus companys d'equip o de l'altre equip, són els professors, són els adults que t'estan machacant. Sí, llavors, pensa que aquests nanos no tenen cap empatia, cap capacitat d'amor, de companyonia, d'amistat, etcètera, etcètera, no? I és una mica el que us deien els sistemes educatius. Dels sistemes educatius es parla de l'educació, per exemple, comparant Corea amb Finlàndia, i es parla exactament d'això, de com un sistema educatiu de Japó, Corea, on el resultat és el primer, ets competitiu amb els pot ser millor, però dintre de l'equip no tens, o sigui, els companys els pots matxacar perquè tu has de ser el primer de la classe, i el sistema de Finlàndia, que és formar equip, treballar en equip, fer el joc, fer partit amb els teus companys, o sigui, la base pot ser la mateixa, però el sistema educatiu és completament diferent. Miraré a veure si trobo a TV3 a la base de dades el programa aquest, perquè veureu com des d'una mateixa base, que és el que us dic, el llibre aquest serveix de base per sistemes educatius diferents, i en canvi el resultat és totalment diferent, perquè un parteix, doncs això, aquests nanos no són emocionalment adults. Que són molt jovenets, és que a més els tria molt petits. Estaria superpetits, que això és el que no acabo d'entendre. És la manera de rentar-los el cervell que tenen, tan magnífic, perquè només vegin allò. Vull dir, que comença amb 6 anys i acaba, crec, amb 11. Imagina't. És que, clar, han perdut la infància, han perdut tot. És molt cruel, aquesta història és molt cruel. I potser a mi el que jo m'esperava trobar un llibre així de guerra, només de guerra, i m'ha fet entendre també el punt de vista d'ell, com ell ha reflexionat sobre el que li anava passant, no? Jo crec que al final també, quan els últims coses que estan escrites, la germana, que està fent uns llibres perquè es publiquin i no sé què, i ell ha escrit també la seva història, jo dic que és una mica com el testament, no? El testament del que ha passat, sí, i el que ells aniran a explicar allà a les galàxies on vagin o els planetes on vagin, no? Una mica de dir, ens ha passat això, jo he volgut entendre això, ens ha passat això perquè tothom sàpiga la veritat. No sé, potser és una cosa que m'he imaginat jo,
però a la Terra estan en guerra també. O sigui, ells allà a l'espai han tingut aquests problemes, però a la Terra, amb els polítics, també han tingut les seves guerres. I vull dir, no hi ha solució. És com un món que no té solució. És que, de fet, el Peter és molt preclar, no? Vull dir, quan ell analitza, el Peter el Gran, quan analitza la política de la Terra, ho veu claríssim, no? Les diferències polítiques entre els dos bàndols, de com tot plegat pot anar a l'aigua, perquè tot va de rivalitats entre... Mira, jo al Peter li posava la cara de l'americà aquest, del... El Trump. Ah. El Peter el veia amb cara de Trump. Una persona sense escrúpols. És molt mal parit aquest Peter, eh? Perquè el germà li fotia unes garrotades i unes, diríem, quasi tortures. I la germana té por de que si se'n va cap a la Terra, aquest germà no farà servir, saps? I per això però jo crec que tots aquests personatges, jo crec que són un contrapunt. Sí. I és el dolent, el bo, el tendre, l'estratega. Però veieu que al començament del llibre, quan comença el primer capítol, que amb ell li treuen com un microxip, perquè ara estan valorant les capacitats que té. L'estan testejant, clar. Imagineu-vos, diguéssim, el futurista que era això, clar, no? Perquè és el tercer fill i van a tastar-lo, i si va bé, i si no hagués anat bé, què? I després també m'ha cridat l'atenció d'aquest llibre, com marca molt les jerarquies, diguéssim, dels comandants, dels caps, dels... És increïble, no? Vull dir, com, i a més, com fan a treballar, diguéssim, sobretot a les classes més baixes, no? Que serien els que fan les batalles, etc, mentre que els capitors estan en un despatx i ella es queda sorpresa, també, perquè d'un temps a un altre aquell home s'ha engreixat, està com més passat i tot plegat. I això també dona a entendre com els uns utilitzen els altres, no? Ja. És a dir, aquestes jerarquies. Sí. Bueno, com aquí, els capitans generals no van a Iraq a menjar pols. Vull dir, clar, això és militar total. I fan anar criaturetes que no saben a què van, eh? Mira, sense anar més lluny, les guerres últimes, vull dir, a veure, quantitat de gent jove que marxa i quan torna ve malalta. És terrible, això. Bueno, és un món futur, que sí, és ciència-ficció, però ens ha fet reflexionar sobre coses que passen, no? Vull dir, que passen. I tant. I té una connotació política que també veus clar com manipulen, no? A mi m'ha agradat, i ja dic, jo he vist aquesta paradoxa, no?, d'ell, de que l'envien a la guerra, és el millor a la guerra, però és que ell no la vol fer i no vol fer mal a ningú. I una altra frase que diu que ha matat a 10 milions d'insectors i això ningú ha dit que és un crim. En canvi, ell, en els vídeos que circulen, que ha matat a dos dels seus companys en defensa pròpia, allò ha sigut un... En canvi, he matat 10 milions, diu en el llibre, m'ho he apuntat, 10 milions d'insectors, i ningú diu que ha estat un crim. Per favor. Clar. Bueno, si és la guerra. Però és el mateix que passa. És el que és. En totes les guerres, o per exemple, quan la gent ve, els immigrants creuen a l'estret i moren a centenars al mar Mediterrani, sembla com si fos una cosa sense importància, no? Com si fossin cadàvers, però només són números, no? Com dius tu, no sembla gent de veritat que s'hagi mort, no? I la gent a Síria, per exemple, en una guerra mor milions i no sembla que només estadístiques, no? I en canvi, doncs, quan es mora algú blanc, tocat i posat, occidental, no sé què, és una gran notícia, una gran... No sé si m'enteneu, no? Una mica a la mateixa representació que serien els insectívors, que en aquest cas són doncs, els de fora, no? Els estranys, els aliens, no? Clar. Seria la mateixa representació. Bé, jo us he de deixar, que ja són les 8.
Molt bé. Fins al proper. Fins al proper. Ens veiem a l'octubre. D'acord, adéu, adéu. Adéu. Bueno, pues res. A mi m'encanta escoltar-vos. M'ha agradat moltíssim tot el que heu dit, però jo no me l'he pogut acabar, eh? Bueno, a vegades ja ens passa, a vegades jo perquè em va agafar uns dies que tenia festa i vaig avançar, però a vegades, saps què passa? Que també, a veure, tenim el compromís de llegir-lo, i de, però també tenim coses nostres que ens agrada llegir. Jo tenia altres coses per llegir que em venien més de gust, ah, sí, està, i això em va travessar. Mira, a mi m'ha passat al revés, jo em pensava que no m'agradaria gens, sí, perquè és que a mi la ciència-ficció no m'agrada gens. Pues igual. Ni m'agraden les pel·lícules, ni m'agraden els llibres, que no m'agrada la ciència. A mi m'agraden les coses reals. La ciència-ficció no m'agrada. Però aquest llibre, mira, me'l vaig començar a llegir i llavors era com si m'estigués, com si estigués llegint un joc d'ordinador. Bueno, és que, i això és el que em va fer gràcia, precisament. Era un joc d'aquests, sí, de marcianitos. Sí, sí, sí. I llavors, i anaves, cada capítol anaves avançant amb una pantalla més del joc. I anaves avançant. I això és el que m'ha atrapat. Però era bastant repetitiu. Sí, sí, la veritat és que sí. Les batalles ni tan sols me les imaginava, eh? Perquè començava a explicar. Que estàs llegint però el cap se te'n va cap a una altra banda. Sí. Les batalles es perquè no faré res amb això. Sí, però bueno, llavors... Les batalles i les estratègies d'ell per... Les estratègies, això sí que m'ha agradat, les estratègies d'ell, el veure com ell pensava, com es posava al lloc de l'altre, com, sí, es valorava el seu pensament propi, malgrat el que li volien imposar. Va, sí, això, sí, és, sí, el que... Sí. Però clar, el llibre és ciència-ficció. De fet, metodològicament, el llibre, literàriament, les batalles és el menys important en si. O sigui, clar, les batalles és el que dona, diguéssim, l'acció, sí, de la novel·la, però... A nivell de trama, lo interessant, lo important és, per una banda, la part psicològica, la part de pensament de l'Ender, quan està reflexionant sobre els seus companys i sobre si mateix, no, diguéssim, que és la més profunda i més interessant com a personatge, això per una banda, i després la relació entre la Valentina i el Peter, també a nivell psicològic entre els dos germans de relació i a nivell polític, no? De totes les relacions polítiques que n'hi ha del món i que són també tan transportables avui dia. Clar, la part que és el joc, de fet, és que ens la podríem saltar. Ens la podríem saltar i l'acció funcionaria igual. Exactament, no? Igual. És l'acció, diguéssim, de més trepidant que podria ser. I l'última part del llibre, és la que més em fa reflexionar, sí, i la que més, clar, quan ell ha acabat i comença a pensar tot el que ha fet i el que vol fer. Claro, i també jo penso que la part del mig, els capítols del Peter i la Valentín també fan reflexionar, sí, també, molt. També. Que són un capítol d'un, capítol de l'altre i que la cosa es va alternant. I que tu perfectament podries saltar, passar dels pensaments de l'Ender, saltar-te la batalleta de torn i seguir amb el pensament de l'Ender i anar al capítol de la Valentina, i el llibre funcionaria exactament igual, no? També us he de dir una altra cosa, i és que, evidentment, per al llibre que fem cada mes, doncs fem un llibre més normal, no, diguéssim. En canvi, aquests llibres de lectures emprenedores, que són per 3 mesos, clar, m'esteu dient, el deixem de costat perquè tenim altres lectures, però també us donem 3 mesos i per això fem llibres més especials, perquè són 3 mesos i, per tant, teniu més temps per llegir i podem, sí, fer llibres una mica més. Tu ets molt jove. Si la història t'atrapa. Però jo que no soc tan jove, no me'ls puc llegir fa 3 mesos, els llibres. Perquè se me'n van les coses del cap. Guapa, això és el que em passa a mi. Això és el que em passa a mi. Jo espero els últims dies a llegir-me'ls, perquè si no, no me'n recordo. Se me'n va tot. Jo també. A ti també te passa, Duri. És que si no, ja som grans, eh? El que heu de fer és llegir-lo una mica abans i els últims dies rellegir una mica. Ah, això sí. Què deies, Duri? Que a mi este libro me ha pasado un poco lo que decía Alicia, que al principio, bueno, he pensado, para ser de ciencia ficción, que no es lo mío, pero ha habido unos capítulos que son los de...
creo que es entre medio, más o menos. Que bueno, lo de las batallitas, lo que decía Modesta, yo es que me iba para... Pero luego, una vez que pasas eso, realmente, la verdad es que luego me ha gustado leérmelo. He pensado que ha valido la pena. Pero es eso, es tirando para el final. Sí. Jo penso que és un llibre que val bastant la pena, eh? Saps què passa? Que no, a mi personalment, com deia l'Eulàlia, no m'agrada la ciència-ficció. Jo tampoc. M'agrada lo real. Per tant, sabent que era ciència-ficció i tanta batalla, m'anava costant, eh? M'anava costant, però bueno, l'he acabat i puc dir que m'ha agradat. Contràriament a lo que jo esperava. Es un libro que quizá yo tampoco hubiera elegido para mí, pero bueno, como estamos aquí en el club, pues te lo acaba bueno, leyendo. Bueno, también trata una mica d'això, ¿no? De llegir totes coses diferents i dintre del que podria ser ciència-ficció, o sigui, el que dèiem abans, ¿no? Pot ser que hi hagi coses inversemblants i tal, però a l'hora de la veritat és ciència-ficció fins a cert grau. Més aviat, aquest llibre no es podria dir que és ciència-ficció, és una realitat prospectiva. Què vull dir amb realitat prospectiva? O sigui, aquest senyor el que fa és imaginar a l'any 80 què passarà a l'any 2000 o a l'any 2050. Però no fa sense ficció perquè no s'inventa res. Vull dir, el que deia abans l'Eulàlia, el que diu, és a l'any 80 ja hi havia les xarxes socials i el que fa és pensar què passarà amb les xarxes socials. A l'any 80 ja hi havia els primers Columbies, no? Que ja s'estaven començant a poder fer les primeres idees de com anir. M'enteneu el que vull dir? O sigui, aquest senyor no fa ciència-ficció, el que fa és prospecció, és imaginar cap a on va el món. I sí que imagina una raça aliena, però aquesta raça aliena, si en lloc de posar-la a la Marte ens hagués fet la mateixa història i ens diu que venen de Síria, el llibre hauria funcionat igual, eh? Igual. És una guerra, és igual. Ha sigut una guerra. El que passa és que a nivell de no provocar problemes, és més fàcil posar que els insectívors estan a Marte que no dir que són àrabs que venen de Síria, eh? Efectivament. Hi ha menys compromís. Políticament és més fàcil col·locar els insectívors a Marte que col·locar àrabs a Síria. Sí. Però a nivell de trama seria exactament el mateix. A nivell de trama, políticament, la guerra seria la mateixa. I el problema de cara a l'Edner, a nivell moral, ètic, etcètera, seria el mateix. Seria exactament el mateix. L'única diferència és que a l'autor li facilita les coses posar insectívors en vez de senyors àrabs. Bueno, en comptes d'àrabs, estan escrits, està escrit el llibre... O xinesos, o que vulgui. Igual eren russos perquè era l'època encara no havien acabat la Guerra Freda. No, perquè fixa't que ell ha fet una prospecció en la que diu que els russos i americans han arribat a una pau mitjana i que tenen un tercer enemic. Podria haver dit xinesos o àrabs. Ha d'haver un tercer enemic. Per la qual els russos i els americans han arribat a una pau entre ells així i així. Ha de ser un tercer enemic. Però és que l'ordre mundial amb el que queden, al final... També. Han fet fora el Pacte de Varsovia. Clar, però és el d'ara, és el que ha passat ara. S'ha inspirat amb els russos, eh? Que aquest senyor ciència-ficció no ha fet, ha fet realitat-ficció. O sigui, de la nostra realitat dels anys 80, el que va fer és prospecció de futur. Realment no fa ciència-ficció. De fet, això és una de... Quan llegim el Bradbury, veureu que en aquest sentit és molt diferent. El Bradbury el llegim, us ho vaig dir, en l'àmbit que és un gran clàssic, és un grandíssim clàssic, que a més ara es fa el centenari i que es fan activitats en totes les biblioteques, però en aquest cas el llibre veureu que no és com l'Scott Card que lliureu... En aquest cas sí que estarem llegint ciència-ficció, no? El que passa és que és totalment diferent, primer, perquè és un llibre curtet i perquè són contes.
que són històries curtetes, i el llegireu ràpidament perquè serà un pisclàs. I no us costarà gens, us podrà agradar o no, us podrà agradar o no, però llegireu en un pisclàs perquè és un llibre molt curtet, d'acord? Ja d'això. Però en el sentit aquest que us volia dir, no? Que a Scott Carr fica alguns elements de ficcionals, però de fet només és això, els insectívors, perquè tot el que més no són ficcionals, sinó que són prospeccions de futur, de dir, si ara féssim això, què passaria dintre de 20 anys, què passaria dintre de 30? Fins i tot igual s'ha inspirat en guerres de l'antiguitat. Sí, això ho diu ell. Ell diu que s'inspira en la guerra civil americana. En la guerra civil americana, es veu que hi ha una sèrie d'escriptors americans, no?, del nord, que van escriure en el sentit aquest de l'Ender, quan pensa que ho deia l'Eulàlia, no? O ho has dit, ara no ho recordo. Que si l'altre volia atacar, si va ser el primer a atacar, si realment havia volgut invadir, etcètera, etcètera. Doncs tot aquest tipus de literatura, es veu que a la Guerra Civil escriptors americans havien parlat molt sobre això, no? Si a la guerra no surt, que a més havia sigut entre ells, no? Si realment havia sigut una guerra volguda o provocada per la pressió de la comunitat de llavors, perquè llavors també va haver de manipulació, no? I es veu que ell doncs, es va basar també en la història de guerres passades, sí. És el que explica. És que l'ordre mundial que explica i el nord i surt, és que això és vigent cada dia. Vull dir... Clar, és que hi ha moltes coses que segueixen vigents. Bueno, pues no sé, la reflexió entre nosaltres ha estat molt bona, eh? Hem entès una mica més a l'Ender, eh? Sí, jo crec que sí. Hi ha una cosa que és una curiositat, però que té importància a nivell de com pensa l'autor a l'hora d'escollir, per exemple, els noms. Penseu en la traducció dels noms dels tres germans. Ender, en anglès, és ell és el que finalitza. Sí. Finalitza, mata a tothom, sí. No? Sí. La Valentín és la valenta, és la que planta cara al germà. Planta cara al Graf, i intenta plantar cara a la situació en la que es troba dintre del camp, no? I el Peter és la roca, Pere, el nom en llatí ve de roca, no? De pedra, que et dones contra ell i no hi ha manera de moure-la de lloc, no? Tots els noms es veu per... Això us ho dic a nivell d'exemple, però si tinguéssiu curiositat, ganes, es veu que tots els noms que tenen cada un dels nois del grup de l'Ender tenen una relació del nom amb el que vol dir el seu nom respecte al significat que tenen dintre de la novel·la. Sí. Del paper que fan o de la seva manera d'entendre la vida, etcètera, etcètera. Sí. És una curiositat. A mi m'ha passat una cosa també que a mi m'ha millorat o m'ha crescut l'esperit crític de les coses. Ja. Sí, veig molt més, veig les coses que passen al meu voltant o televisió, etc. És més crític on es pot dir, escolta, quin transfons hi ha aquí? Què intenten fer? Per què ho han fet això? Què busquen? Més esperit crític, cosa que ja ho érem, però potser una mica més també. Aquest llibre d'alguna forma ens ha provocat això, a potenciar l'esperit crític, ser menys indulgent amb les coses i més realista amb les històries. Això està molt bé, Sí. Jo tenia una reflexió també aquí apuntada, sí, que era quan maten a la reina, diguéssim, que els altres es tornen estúpids. És a dir, quan es mata un líder o a uns caps de líders, què passa amb la resta? Pues que navega i no sap per on va, oi? Això és molt actual. Això és molt actual. I tant. Això passa molt. Sí. Quan escapses un moviment, escapçant el líder.
Això està molt clar, no? Sí, sí. I que a vegades no cal matar-lo, no? Sinó que l'escapes d'altres maneres. Només el poses a la presó. Exacte. Per mostrar un botó. A Catalunya en sabem molt de tot això. Sí, vaya, sí, tant. Ho van dir, hemos escabezado el independentismo. Sí, hemos escabezado l'independentismo. Hosti, som unes males herbes. Sí, sí, som uns insectors. Pues ara tragan moltes males herbes. Tu veus si passa com els elefants de Botswana. Pobres. Pobres. Sí, sí. Ja sé dels elefants. Bueno. Molt bé, noia, escolta, tu. Molt bé. Molt bé, doncs. Res, veiem-la. La pròxima sessió de les cròniques marcianes és una mica també de ficció, no? Sí. És el que us deia, el proper llibre, Cròniques marcianes, és el 13 d'octubre. És el 13 d'octubre, és també ciència-ficció, fantasia. Bradbury és el seu centenari ara, aquest any. Es fan activitats a totes les biblioteques, es faran activitats a la biblioteca de Montcada. De fet, hi ha un altre club de lectura que farà un altre llibre seu, que és... Fahrenheit 451. Nosaltres ja el vam llegir. Per això nosaltres hem fet un altre, perquè aquest ja l'havíem llegit, però la idea que és el llibre que parla d'un futur en què estan prohibits els llibres, sí. I els bombers, en lloc d'apagar focs, el que fan és cremar llibres. Sí. El Fahrenheit aquest és el punt on es comença a cremar. On el llibre crema, exacte. Doncs el Bradbury és un gran autor que també és molt crític, bueno, ja en aquest llibre ja ho vau veure, la seva manera de veure el futur del món també era molt, molt agra, molt, molt especial. Jo penso que us agradarà. És un llibre que és molt curtet, que a més, com que són relats... tot i que no us pugui agradar, doncs el llegireu ràpidament. Doneu-li una oportunitat perquè penso que és un autor que s'ho mereix. És d'aquells autors que cal llegir-lo una vegada a la vida. A més, si heu llegit Fahrenheit... A tots els llibres els donem el benefici del dubte, però tu ara, amb la situació que estem pandèmica i enclaustrats a casa, busca'ns una coseta de mica alegre. Sí. Ja n'hi haurà, ja n'hi haurà. Vale, tot n'hi haurà. Escolta, el Bradbury a vegades, o sigui, té contes de tot, eh? A vegades té contes divertits, eh? Perquè és un tio que li sap donar la volta a les coses. Es faran altres activitats dintre de la biblioteca sobre el Bradbury, que tindreu oportunitat de... Bueno, suposo que ja us les aniran anunciant. I què més? Dir-vos que de la pel·lícula, que del llibre que hem llegit hi ha una pel·lícula, no sé si l'heu vista, que la fa el Harrison Ford. Sí, però no l'hem vist. Bé, jo no l'he vist. El Harrison Ford és el professor, el Graf. El Graf, vale? A veure, no us farà pesada perquè, clar, és molt... retalla la història moltíssim, moltíssim. També us he de dir que com a pel·lícula que és hollywoodiense, el 90% són les batallites, perquè les batallites és el que li agrada a la gent. Així, acció, acció, acció. Ja sabeu el que volen els americans a les pel·lis, no? Per tant, no una cosa per l'altra, precisament el que retallem més és la part política, és la part de reflexió, etcètera, etcètera. On va la pel·lícula és més a l'acció, a la batallita, etcètera. Això no us ho nego. Però, bueno, el Harrison Ford no ho fa malament. Els nens, doncs, mira, no sé, no estan malament escollits. No ho fan malament, però... Aquest de Cròniques marcianes també hi ha pel·lícula, no? No. El Fahrenheit sí, Les Cròniques marcianes són capítols separats. Són capítols. Cròniques marcianes hi havia un programa.
Sí, sí, sí. Clar, no, el van fer servir. Jo crec que em sembla que van treure el títol d'aquest llibre. És la referència. Jo crec que us agradarà. Jo crec que us agradarà Cròniques Marcianes, perquè té molt, molt, és satírica. El Ray Bradbury té molta doble fons. Ah, no, ja veurem. A veure, què us sembla? Ja veurem. Falten pocs dies, ja ho sabrem. Sí, sí. I bueno, aquest llibre ja el podeu anar a buscar si no l'heu recollit, ja el tenen. Jo sí. No el tenen, a Montcada no el tenen, eh? Sí, sí, jo l'he anat a aquesta tarda. Sí, sí que el tenen, jo l'he anat a recollir. Jo l'he anat a recollir i l'he demanat i m'han dit que no. Quin? Cròniques Marcianes. Ah, Cròniques Marcianes, sí. Jo demanava, és que jo demanava el d'Emprenedors. Ah, no, el d'Emprenedor no estava aquí ara. El que vull fer és fer un d'Emprenedor. El d'Emprenedor el donaran a l'octubre. Sí. Vale? La primera setmana d'octubre. Sí, ja m'ho han dit. Ja d'acord? Sí. Perquè com demanen amb la situació d'ara per demanar els lots i tal, doncs li porten a la primera setmana d'octubre, d'acord? Sí, sí, sí. O sigui que llavors, quan llegim Cròniques Marcianes, ja el tindreu. Llavors ja el comentem. Molt bé. Però bueno, el 13 d'octubre ens tornem a trobar. De moment, si no em donen contraordre, de moment encara aquí. Jo espero que una vegada els nens ja normalitzin i la feina es normalitzi i tal, puguin començar a obrir coses, no ho sé. A veure, és el que comentàvem l'altre dia, que si nosaltres fóssim 8, com som normalment 9, doncs segurament ens trobarien un espai, no? Però segurament si ho fem presencial no serem 8 o 9, ens passarà com ens passa sempre, que llavors acabem venint 15 i 15 ja sabeu que en aquella sala... Però es pot provar. I si realment som 15, tornem aquí. A veure. Els dos no participen. A veure, llavors, sí, malament si ho fem perquè representa que els hi talles la possibilitat, però bueno, no sé. Però si som 15 i venen, no tindrem el lloc. Què fem? De tota manera, s'està parlant de que volen reduir una altra vegada les reunions a 6 persones, sí. Sí que... Per proper jo no, tampoc no m'ho plantejaria. No, pel proper no, és el que estic dient. Pel següent. Jo, aquest proper, ja us dic que jo no calculo que el tornarem a tenir aquí, a veure l'octubre com funciona tot plegat, perquè penseu una cosa, a Catalunya més o menys estem estables, però tal com està anant Aragó, que el tenim aquí al costat, perquè ja no és Madrid, és que Aragó està pujant molt i estem en frontera. O sigui, Aragó ens pot tocar una altra vegada en qualsevol moment. Sí, perquè els transports amb Aragó estan cada dia, m'enteneu? Llavors, i amb les escoles, que dintre de 15 dies es veurà si el rebrot a les escoles provoca o no provoca... Doncs veurem com entrem a l'octubre. Si a l'octubre la cosa va bé, les biblioteques cada dia van obrint més coses. Sí. Cada dia van fent un pas més, però... Sí, sí. S'ha de veure. Podríem que ens deixessin la Sala Magna, el teatre. Això. No, a dalt hi ha una sala. A dalt hi ha una sala que s'havien fet conferències, que jo hi havia anat alguna vegada. Mira, jo no sé com funciona a nivell polític d'Ajuntament, Biblioteca, etc. Perquè allò, aquella sala, en realitat, pertany al teatre. La de dalt? La de dalt pertany al teatre. És molt del teatre municipal. I després una altra sala que amb tu havíem fet alguna reunió, havia fet alguna trobada... Alguna presentació? A la planta mateixa del teatre, de l'entrada al teatre. Però allò és la sala polivalent, que és tot allò pertany al teatre, perquè és la zona d'entrada del teatre. Si al teatre no hi ha res... No ens amoïnem, tu. De moment, el 13 ens trobem online. Si es pogués utilitzar allò,
ja ens ho haguessin donat, perquè ja ens podríem reunir, no 15, 20 i 25. Clar. Si allò ho pogués fer servir, ja ens haguessin dit. Clar, si la Gisela... Si, potser si no els hi diu és perquè tampoc... Si no t'ho diuen és perquè pensen que tampoc tu tens interès al no demanar-ho. No, és veritat. Es podria perquè... demanar. No, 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 perquè tothom hi ha dit... Jo penso no. que els protocols de neteja... No, no. De no ho penso del contrari, perquè hi ha tota una sèrie de gent que els ha dit que no ho volen fer si no és presencial i ells han dit que de moment no es pot fer presencial. Vale, vale. No és així. Ja està, deixem-ho així. Esperem el gener, aviam, quan passi, quan canvi l'any, aviam. Sí, home... Demanem als Reis, això, que ens portin un local. Això, els Reis, que ens treguin el virus. Vinguin els mags d'Orient i que s'emportin el virus. Això. Sí. Com us diré que ja us tornaré a dir, però ja us ho dic, o sigui, que se li ha de dir per activa i per passiva, que hi ha molta gent que prefereix fer-ho en presencial, però... Jo és per el que tu comentes, que de millor seríem 15 i hi ha 5 persones que vindrien i no venen aquí online. Quan ho fem presencial, normalment som això, 12, 15. O sigui, aquí, els que som habitualment, falten 5 o 6 persones, no més. Saps? Perquè ja està, no... La Dolors també normalment es connecta. Fa 2 sessions que no s'ha connectat, però sí. La Dolors també es connecta. Però és això, però... I aquell altre noi que veig normalment, normalment ens hem connectat 9-10 persones. 9-10 persones. Sí. I de les 9-10... És una persona que té, com ha dit l'Alicia, una malaltia psiquiàtrica que està en tractament i aleshores això li comporta doncs, una manera de fer molt especial i això ho ha transportat en aquest llibre. Això, quan a la persona, quan vaig saber que aquest senyor tenia aquest problema psicològic, vaig entendre moltes coses, però primer no. Ara, després, quan el contingut, quan la novel·la, jo veig que, clar, primer de tot, l'Abraham, el protagonista, és un covard. És un covard perquè aquest home no s'explica per què va marxar, en realitat. Va desaparèixer i ho va deixar tot empantanegat. No parla de la família. A més, va deixar els amics, els va deixar, diguéssim, tirats. I la noia la va deixar embarassada sapiguent-ho. Per tant, això era un acte de covardia, perquè s'hagués hagut d'enfrontar. Si després hagués volgut marxar, podia marxar, però no. Va desaparèixer del mapa. I al cap de 25 anys reapareix. Per què no va aparèixer abans? Clar, podria haver aparegut abans. Per què? Perquè aquest home té una mala consciència. I aleshores és el que deia que té portes obertes que les vol tancar. Jo hi he escrit que hi ha 2 portes obertes, que és el seu amic, el Quim, que aquí hi ha el tema també de l'amistat, que no s'ha tocat, i després hi ha el tema de la Mariona. Jo, per mi, el Quim és el seu ídol, perquè el Quim representa aquella persona que ha portat a terme tot el que pensa en la vida. És a dir, ha sigut conseqüent amb la seva pròpia identitat. Una persona que s'ha dedicat a la pintura i es dedica a la pintura. És a dir, per damunt de tot, perquè estima la pintura. Això l'Abraham no ho ha sabut fer. És un fracassat de la pintura. Ell va marxar i es guanya les garrofes sent professor d'anglès. Aleshores, després hi ha el tema de la Mariona. Esclar, què es pensava aquest home? Que arribaria aquí i moria el fill i tot plegat després d'haver fet, diguéssim, aquesta marranada que va fer amb aquesta noia, encara bo que aquesta noia és molt elegant perquè el rep a casa seu, li vol demostrar que té una vida coherent, tot i que després intercala, al final d'aquesta història, intercala un capítol que no li he acabat d'entendre gaire bé, que dona a entendre que la Mariona és una insatisfeta sexualment i que busca nois per satisfer aquest buit que té. Aquest capítol no el vaig entendre gaire perquè vaig dir, bueno, a l'escriptor, per què fica això? És molt fort. És a dir, que a sobre de que marxa, de que la deixa embarassada, de que no coneix el fill, tot, a sobre
ens està explicant que és una insatisfeta. Home, per justificar-se. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, eh? Ja. I després el que deia Escarpa, tens molta raó, que jo aquest toc tan pessimista i tan fos de Barcelona, jo la veritat no l'hi he entès. No l'hi he entès perquè, sí, jo trobo que després de 20, 25 anys és possible que trobi les coses canviades, però que no dongui aquest matís tan trist i tan, diguéssim, decrèpit de la ciutat. Perquè, a més, ens està fent com una mena de comparativa entre el que seria la filosofia occidental i la filosofia oriental, pel que ell ha après durant aquests 25 anys. Que això sí que ho trobo plausible, perquè en realitat ell ha trobat, diguéssim, la pau amb una filosofia que ell no en tenia. Ell estava, doncs, amb la manera de fer més occidentalitzada. Això sí que ho puc entendre. Però hi ha coses d'aquesta novel·la, que és el que deia l'Alícia, que és una novel·la inusual, que se surt de lo habitual, perquè hi ha molt de lligam en la història, però hi ha coses que queden molt, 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 diguéssim, que queden poc lligades, no? Com, per exemple, la seva vida anterior, la família, el per què marxa, el per què torna, perquè en realitat, escolta'm, no havia escrit ni una carta, ni... Clar, ell torna i s'espera trobar el Quim, el seu amic, que el rebutgi. I el seu amic és un personatge que passa de tot. Al contrari, que l'acull, el rep, i li fa veure que no fa falta anar al Japó. Perquè aquí mateix també pots trobar la pau, sent conseqüent, amb la teva pròpia identitat, amb el que pensi, amb el que vols fer. Costa molt, d'acord? I has de nedar a contracorrent. Però no fa falta fugir de tot. Jo, la veritat és que també em va costar una mica de llegir. No és difícil, perquè la lectura... Però el vaig trobar complicat. No ho entenia, no ho entenia. I al final vaig poder saber que era perquè aquest senyor escriu d'aquesta manera, perquè ell ja no està bé. No està bé, necessita, el que diu l'Alícia, necessita pintar i necessita escriure per poder, diguéssim... Com a teràpia. Expressar tot el que sé, tot el que porta. Vull dir que no és una novel·la massa senzilla, però per aquest mateix motiu també fa pensar i fa que puguem tenir aquesta crítica. Vull dir que també li pots treure suc, com a totes, pràcticament totes les novel·les. Eh? I ja està. Bueno, hi ha més coses, però penso que el resum seria aquest. Sí. Digues. Sí, a mi també m'ha fet molt feixuc el llibre i dents i dur de seguir llegint, eh? Perquè també trobo que és que tampoc és que no profunditza en cap tema, que és més o menys el que esteu comentant. També parlar de quatre pincelades també sobre la lingüística, parlant que si el català ens estem seguint un model, que si d'irlandalització, parla de la Barcelona, però al final també només es mou en la Barcelona turística, perquè està ja allotjat allà a les Rambles, es mou pel centre i és que al final no coneix més que allà on van els guiris, no té una família o no va visitar una família en el que es podria introduir i estar una miqueta en l'ambient, en el dia a dia, no?, de la vida dels catalans. No m'acabo d'orientar bé en el temps. Jo crec que això deu ser el 2000, principis del 2000, 2005, entenc jo, no? No acabo de veure tant de castellà i tal, perquè, bueno, nosaltres portem ja una carrera amb el tema de la independència del catalanisme que no enquadra tampoc tant de castellà, o que ja ho sabem, però que ja han passat els anys 80, els 70, no sé, quan es parlava tant de la Barcelona xarnega i tal, no em casa una mica tampoc l'època. Que parla. I, bueno, ell em sembla un personatge, a part de covard, molt, molt egoista, perquè ell, al final, ell ve aquí, després de 25 anys, només perquè ell té la consciència intranquil·la, bruta, i vol, no sé, què busca, si el perdonen o treure-s'ho de sobre, no? Sense pensar que a vegades, jo què sé, després de tants anys, 25 anys, pues, aparèixer podria estar fent més mal que bé. Trobo, no? Perquè ara la gent, després de 25 anys, porta la seva vida, té un fill, la dona casada, vull dir, no sé què pinta. Bé, a sentir-se bé amb ell mateix.
i, bueno, i molt egoista i molt poca solta, perquè aquest últim episodi de l'últim dia que queda amb la Mariona per veure's i la deixa plantada un altre cop, que tampoc hagués tingut que quedar amb ella, es troba el recado, la truca al migdia, empaqueta i se'n va. Vull dir, és que no li trobo sentit el que fa, a res del que fa, res del que fa. Vull dir... com si estigués ressentit, no? És com si fos el propi... És que no li cal ja. El propi escriptor que deu estar ressentit amb algú i va i escriu això. Jo m'havia arribat a pensar que estava malalt, diguéssim, i li quedava poc temps i volia fer les paus amb la seva vida. Coita, m'havia pensat això. És que no sé què ve, en veritat. Bueno, pues, segurament m'avançava, no vaig fer-ho bé. I ara potser vol trobar una mica de pau i interior, pues, està fotut amb la cultura japonesa, amb el seu zen i tot, i diu, bueno, pues ho tinc que fer. Però més que res per quedar-se tranquil, ell, no per fer-li cap favor a ni la família ni als amics, no, tampoc sembla que demani disculpes. Per exemple, escolta, vaig vindre, no ho vaig fer-ho bé, pues, el fill també, vull dir, parla del fill com un tema anecdòtic, o sigui, no, ell no ha pensat mai que té un fill, per ell no té fill, però encara té aquesta curiositat que voldria veure... A veure si s'assembla a ell, però és que en cap moment ha pensat ell com un tros seu, com algo seu, com estarà, com serà, com li va. És com algo totalment anecdòtic. I et dic, i a la jugarreta que li fa la noia al final, jo és que ni l'entenc ni i és per dir, no sé, què pinta, vens aquí, et disculpes, et tracten bé a casa, te'n vas, sembla ser que et perdonen, i l'endemà agafes i la deixes plantada una altra vegada, així, sin más, i sense tenir la necessitat de fer-ho. No sé, sí, un llibre estrany. En el teu email, Alicia, ho deies, en poques paraules, i dius que passa poca cosa, de fet no passa res. És que és així com m'he sentit, és que no passa res. Perquè al final també del Japó parla una mica, jo crec que al final, quan està a l'avió, s'està acostant i comença a fer quatre reflexions de la vida que porta el Japó, però, bueno, però és que tampoc parla del Japó amb la gent, vull dir, és que evita de parlar amb tothom de res, vull dir, no, és que no sé realment aquest noi que ha vingut. És que jo penso que aquí tenim dos aspectes, no? És que el personatge de l'Abraham no és gens empàtic. No és gens empàtic, que llavors no transmet res, no? En l'única, i el Francesc ho deia, l'única persona que empatitza és a través de l'art, perquè l'art, al final, i fixeu-vos que a l'art li interessa, però li interessa com cosa espiritual interior, perquè al final ell no vol ser tampoc artista ni res, però l'única persona que empatitza és amb el Quim, i empatitza a través de l'art i del que volen anar més enllà de l'art. Però ni la Mariona, ni tots els seus amics, fins i tot la seva dona, no sembla que tinguin gran empatia, no? Perquè quan parlen de la relació amb ella, parlen del dinar, dels menjars que fan, de si van a veure els cirerers, de si fan unes excursions i tal, però no parlen de la relació que tenen. O sigui que és un home que no parla de les relacions. Jo penso que no té cap per... emocions, no parla d'emocions. En realitat el llibre jo penso que és, com diu la Carme, una excusa per parlar-nos de Barcelona i per parlar-nos de la situació cultural de Barcelona, no? La situació de la llengua és més delicada del que pensem, no? Perquè sí que és veritat que en els nostres entorns es parla més del que es diu aquí, no? Però sí que és veritat que en determinats entorns, tant a nivell d'escoles com de barris, jo, per exemple, aquí a l'Hospitalet, treballant a les escoles, tu trobes que tens un 60, un 70% dels joves doncs, que són castellanoparlants o que tenen dificultats per assumir el català, no? I això no és d'ara ni de fa 10 anys, o sigui, quan et parla aquest home en el seu llibre ja era així, però és que ara segueix sent així. O sigui, que el procés de ja no sé dir-te si és d'espanyolització, no és tant això, sinó de que es dilueix la llengua amb molts altres paradigmes
que n'hi ha de trampes que ens posa el món actual a les llengües minoritàries. No és només, no és només el fet de tenir una llengua forta com el castellà tan a prop nostre, sinó moltes altres coses, no? Jo penso que també això està present i ell el que passa és que vol tractar tants temes que em sembla que se li esvaeixen, se li desborda, no? No, jo penso que llavors, en realitat, no parla de moltes coses. La seva història d'amor és, com diu la Carme i el Francesc, una història que no porta enlloc perquè no li interessa. És que, al final, és una excusa perquè el que a ell li interessa parlar és de la pintura, de la ciutat i de la cultura, no? Del món cultural i de com... i del que deia també abans, de com la nostra ciutat s'entén, no? I com la nostra societat entenem la ciutat i entenem doncs això, el turisme desaforat, el consumisme desaforat, la cultura com de fireta, no? Aquesta cultura que a més és de mírame, no me toques pels turistes que venen, però que no la gaudim la gent d'aquí, no? Per exemple. I això... Com que és això el que vol parlar, ho vesteix amb una història que al final no ens arriba. No ens arriba perquè es la transmet a través d'aquest personatge de Xalabram. Es fa feixuc. És un personatge poc... Jo penso... Jo no sóc metge ni molt menys, però jo penso que és que l'Abraham és una mica alter ego del propi autor. En el sentit que ell també ha de ser poc empàtic per al que ell, jo li he vist que ell transmet a les entrevistes que li he escoltat, no? O sigui, l'autor tampoc és molt empàtic a l'hora de parlar... És un equivalent... No coneixeu l'Albert Serra com a director? No heu vist sentit alguna vegada alguna entrevista de l'Albert Serra com a director? Sí. És un excèntric també, que no li interessa en absolut ni el seu públic, ni el periodista que l'entrevista, ni res. Només li interessa a ell, la seva obra, i si transmet, transmet, i si no transmet, no transmet. Li és igual. Pues aquest senyor és igual, però amb escriptor. Li dona igual comunicar. Ell el que volia era buidar-se. S'ha buidat, no ha explicat res... perquè ens hem quedat tots esperant a veure què passava, si almenys, no sé, redimia o trobava la solució d'alguna manera, però no, ha acabat el llibre i ens hem quedat pensant, bueno, doncs no, ni has demanat perdó, ni sabem quina pau has trobat, ni per què has vingut, ni per què poses verd a Catalunya i com va endavant, vull dir, no sé, ell necessitava buidar-se. Sí, cuida. És una cosa terapèutica. I es posa el cap com un timbal i aconsegueix que discutim sobre ell. Això sí. Això ho fa molt bé, és veritat. Genera molta polèmica. Eulàlia, els hi expliquem que aquest estiu, quan estàvem les dues de vacances, anàvem llegint el llibre i més o menys cadascuna anàvem un capítol darrere de l'altre i anàvem comentant. I la veritat és que va haver un punt... Que dic, anàvem rondinant, no comentant, no, anàvem rondinant. Aquest tio és un capullo, anàvem dient. Aquest tio és un capullo. perquè ens posava de mal humor i a mig llibre, quan ja estàvem ja quasi a punt de deixar-lo, ens diu que no el deixem a l'escriptor. A sobre, saps? Hasta ell se n'ha adonat que potser és massa, no? Que ens està portant al límit, sí. I de vegades fa servir unes expressions que jo més d'una vegada vaig haver de buscar al diccionari alguna de les expressions que diu, i ara aquí, què m'acaba de dir? Ui, et quedaves que i ara què m'ha dit? Bueno, total, al final per no res, no sé, és que és incòmode. Jo crec que ho deia l'Alícia al començament, que aquest llibre és bastant autobiogràfic. Sí. Sí. Jo crec que moltes de les coses que ella ha volgut transmetre doncs és això, la pintura, l'Orient, el Japó, la cultura japonesa, totes aquestes coses formen part de la seva pròpia vida. Perquè a més ell té una dona que és japonesa, per això hi ha tantes... escriu tant sobre coses concretes del Japó, perquè... ens anomena directors de cinema, sí, ens anomena plats típics, ens anomena escriptors,
Esclar, això vol dir la influència que té de la seva dona. Per tant, jo crec que és un llibre bastant autobiogràfic. Tant d'allà com d'aquí. Sí, és el que dieu, que aquest senyor, vull dir, ara la seva manera d'escriure, jo crec que es pot percebre aquest problema que té de tipus psiquiàtric. Jo crec que sí, jo crec que sí. Sí, sí, i tant. A més, no, no entenem la Mariona per què la deixa. És el que tu deies, Francesc, pot ser que no, ell no estigués preparat per ser pare en aquell moment, però no explica massa el per què de res. Vull no, dir, no explica res. Que han passat 25 anys i un bon dia va i ve, em va fer pensar el que us deia abans, i que aquest home està a punt de morir, i ara vol redimir-se i ve aquí que el perdonin, però no, no. Però no, no, és una egoista, és una egoista. Ve aquí a fer més mal, a fer més mal encara, perquè vull dir, després de 25 anys, deixa-ho ja, ni una carta, ni, no saben si estàs mort, si estàs... Deixa-ho, vens aquí per sentir-te tu bé, i el mal que pots estar fent, que tornin a veure i remoure coses de fa... Clar, vas deixar una tia tirada molt jove amb una criatura, eh? No sé. I després la deixa plantada l'última. I la torna a deixar plantada. Jo és que em vaig quedar... Aquest home li va fer molt mal, suposo. I s'està venjant. Ella sabrà qui és. Ho sabem pas, però... Bueno. Ha aconseguit que parléssim, eh? Sí. I els que n'hem parlat doncs, també ens ha anat molt bé perquè jo el vaig llegir de seguida i he estat fent una mica de memòria i amb el de l'Alícia ja em va ajudar molt. I clar, és que hem tingut 3 mesos, l'hem tingut a casa el llibre. I clar, el vam llegir al principi i després l'hem hagut de tornar a repassar, però ja és diferent. Ja. Però bueno, a mi m'ha semblat que aquesta persona que ha sigut tan poc coherent amb la seva vida fins que va desaparèixer, però que també ho fora ara amb la seva des del Japó, anem a dir. Perquè, o sigui, no explica res, no explica el que dieu, no explica res del que fa o ha fet, vol dir que tampoc s'ha integrat, que també fora capaç, si li agafés la vena, podria desaparèixer del Japó i anar a un altre lloc com va fer des d'aquí cap allà. O sigui, és una persona que busca el seu nord o la seva manera de projectar-se a la vida, però no la troba i segurament no l'arribarà mai. Potser passat aquests 25 anys, calculem que aquesta persona pugui tenir a 60 o 60 i pico, arriba un punt de la seva vida que, no sé, l'ha fet pensar de buscar una mica, pues això, redimir-se. A mi em semblava que es volia redimir, a mi m'ho semblava, però després, amb la seva manera de fer al final, no sé, vull dir... Aquest home algú li ha fet mal i ho ha abocat, no sé. Però vols dir que perquè el narrador ens diu un parell de vegades, ens diu, ell vol ser amb la cultura japonesa, no, budista, vol ser equilibrat i tota la pesca, però al final el rerefons judeocristià el té, no? I la gent no canviem tant, no? I al final tens la culpa i ha vingut buscant redimir-se de la culpa, però també tens el pecat. O sigui que al final és un malparit i segueix sent un malparit. I es comporta com un malparit. I ha començat el llibre marxant i abandonant a la Mariona i acaba el llibre marxant i abandonant a la Mariona. Volguem dir que entremig ha intentat canviar el Japó com a persona, ser millor persona i tal. Ah. T'has quedat congelada. Sí, és clar. Jo crec que aquest home és un desgraciat. O sigui, a part de covard, bandarra, incoherent, tot això, és un desgraciat. O sigui, no treu res, no s'ha portat res en absolut. Ha vingut a criticar-se sense tenir cap coneixement de res. D'alguna forma, la crítica que amb ell li podríem fer, o li podria fer la societat o els seus amics, ell intenta tornar a la crítica aquesta a través de la cultura catalana, del turisme, de la falta de coherència, tal i qual. I per mi, el tio, el seu nord, ell voldria ser com el pintor aquell, el Víctor, que és aquell pintor amic d'ell. Guillem, no?
ell volia ser com aquell, però no. És incapaç, no aporta res, és un home buit, totalment buit, no té res per aportar. Sí. No té cap tipus de cosa positiva, és tot negatiu, cony. No. Jo l'he llegit per força, perquè l'ego d'aguantar, perquè tenia un tio, un covard, un bandarra, un gilipolles, a casa meva, m'emprenyen, no tenim, tu, fora, no m'interessa aquest home, tu, no. És així. Sí, és veritat, es tira un mes a Barcelona per quedar amb tres persones, fa tres sopars, i es tira un mes aquí, ha vingut a gastar diners, no sé, perquè està en un any sabàtic. A més, sempre està en el mateix cercle, no fa cap visita, sempre està allà. La Rambla. No surt de la Rambla. Clar, què vol veure? Pues la Barcelona turística, és que has anat al cor del... I vols fer el cirit, té gelat, jo vull prendre-te gelat, només. Ah, vinga. Ve aquí en pla ciber, no és res, tu. És un desgraciat, totalment desgraciat. No. A mi m'ha caigut molt malament el personatge, molt. No, m'ha caigut malament el personatge, o és desgraciat perquè els té, no ho sé, però el tio aquest no m'ha ofert cap cosa positiva. Mira, aquí té una cosa malament. A veure... El que pretenia era fer-lo reflexionar. I fer-lo però és un personatge tòxic, però a l'autor volia fer tòxic. Ell és conscient. Ho ha fet bé. L'escriptor pretenia això, Sí. Si tu llegeixes les entrevistes, diu, és que jo pretenia crear aquest rebuig per cridar l'atenció sobre el que està explicant, no?, l'Abraham. Fer-te reaccionar, no? Sí. No, ho ha aconseguit, eh? Això ho aconsegueix. Sí, totalment. Ja pot marxar tranquil·lament, tu, no? Bueno. De totes maneres, hi ha un moment en el llibre que quan ell va veure a la Mariona, que ell li diu que ha vingut a demanar perdó. Sí. Això li diu, perquè ell vol netejar la seva consciència. I ella li diu que el perdona, però que aquest perdó no servirà mai per netejar la consciència. Ell li recalca, volguem dir que li ha fet passar magre, molt magre, la noia ho va passar molt malament, i ella, doncs, és com que, diguéssim, és com que és suficientment persona per perdonar-ho, perquè no es cregui que amb aquest perdó netejarà la seva consciència, perquè això no serà real. No ho oblidarà. I després aquest capítol que us he comentat, de que quan ella l'espera en l'hotel i després en el bar i ell no es presenta, i l'escriptor escriu un capítol molt estrany, en el qual explica que ella doncs se'n va a un bar de cites, se'n va a un bar buscant un noi, i troba un noi i està amb aquest noi, i dona a entendre que aquesta noia no és la primera vegada, vull dir que freqüentment fa aquest tipus de, bueno, aquest tipus de sortida, no? Aquest capítol l'he trobat molt incoherent i penso que... Ella està casada amb un home molt més gran, em sembla que li porta 15 anys o alguna cosa, no? Bueno, però, clar, però escolta que fiqui aquest capítol a sobre de que l'ha deixat tirada, que ha tingut un fill, que ho ha passat malament, a sobre ens la fica... Castigar-la amb ella. Jo, per mi, és la justificació que li dona ella el fet de tenir un fill. Vull dir, és com si el va fer servir, doncs com fa servir els nanos aquests ara, no? No, és com si ella, no, mira... Jo em dona que pensar, no, fins i tot aquest toc de misògin. Sí. Sincerament, perquè no és lògic que fiqui aquest capítol i rebaixi en aquesta noia tan baix. Escolta, pobra noia, sobre això és que no hi ha dret. Sincerament, aquest escriptor, jo crec que aquest escriptor té, diguéssim, com unes pinzellades o pinzells grossos de misògin, perquè això, aquest capítol, no és que és incoherent. Està col·locat d'una forma estranya. Francesc, si no la tornava a deixar una altra vegada penjada per segona vegada.
I jo per mi, no sé, ho fa per, mira, per no deixar-la, perquè pensis per un moment que mira, no és tan bona noia, no sé com dir-ho. Això. Per no deixar-la com tan bona noia, sinó que mira, veus com és? Mira el que és, dic jo, no sé. En veritat no sé què pretenia, no sé què pretén, perquè és que no... Pues que no hi ha dret que... No hi ha dret que la deixi així. No, clar que no. No hi ha dret ja des del primer. Però és que a veure, ho trobo que sí. No m'agrada. Aquest capítol principalment no m'ha agradat gens. Jo penso que el capítol no té aquesta intencionalitat, crec, que no té aquesta intencionalitat, sinó que la intencionalitat que té és ella diu, precisament, que ella estava molt enamorada, de que no el pot perdonar perquè realment se l'estimava, que per això vol tornar a quedar amb ell, perquè vol fer com la revanxa, de dir, veus, doncs ara el que t'ha deixat amb el mal gest soc jo, la que es va amb l'home que vol soc jo, la que fa l'última paraula o l'última dita soc jo, i en canvi es torna a trobar abandonada, no? I llavors és com dir... M'he casat amb un home, perquè ho diu, m'he casat amb un home que no estimava simplement perquè estava sola i abandonada i no sabia a qui acudir. En una època en què quedar-se emprenyada sola era una cosa superdifícil i supercomplicat de portar per una noia. I llavors m'he casat amb un tio que no m'interessava gens ni mica simplement perquè no tenia cap altra opció i no l'estimo gens. I la meva opció per tenir, per gaudir una mica de la meva sexualitat és buscar-me la vida en una altra banda, no? Doncs mira, noi, vés-te'n a la merda, t'has anat, m'has tornat a abandonar, però no et pensis que jo deixaré de gaudir de la meva sexualitat i de la meva vida perquè tu t'hagis anat. Jo ara faig el que em dóna la gana, sóc adulta i gaudeixo de la meva vida, encara que tu no m'estimis i que jo no estimi a l'home amb qui vaig acabar la meva vida. O sigui, jo hi ha moments, tal com parla la Mariona, que les veig d'empoderament, de dir, fins aquí hem arribat, noi, vas abandonat una altra vegada, quan jo volia dir l'altra paraula, doncs no. Per això ell per tot això ell no ho sap, però és que ella tampoc ho sap. Ho sabem els lectors, però ell no ho sap. Clar, ell la deixa. Sí, clar, el Carme, que ell la deixa. Clar, Carme, però tu fixa't que aquí a la novel·la està feta per nosaltres, perquè el narrador ens està parlant a nosaltres. Sí, aquest narrador, és la forma que té l'escriptor de posar aquest narrador que ens està parlant a nosaltres, qui té l'interès de que sapiguem què és tot això, és nosaltres. Bueno, però la noia, tota aquesta acció de la noia és erma, perquè és que ell no se n'entera. I el que volia ella era demostrar que, mira, que ella... S'ho està demostrant... Ella mateixa. Ja en té prou, ella ja en té prou. Però l'escriptor... Fins aquí hem arribat. Però l'escriptor ens transmet una imatge d'una dona insatisfeta sexualment. Això és el que ens arriba de l'escriptor. I ho trobo injust. No calia, perquè aquesta dona, evidentment, poder sexualment amb el seu marit, poder no estar satisfeta, però està satisfeta en altres àmbits. Perquè culturalment, econòmicament, tot això. Per què donar aquesta visió d'aquesta dona? Que ens quedi aquesta idea. Jo ho trobo que no calia. Simplement no calia. No. No calia. És veritat. No, però m'agrada com has explicat, Alicia. A mi la teva visió m'agrada. M'alegro que t'hagi agradat. Sí. Trobo que ets molt generosa amb ell. Segurament. A veure, jo en general, i ara que ja tots més o menys heu dit la vostra, us he de dir que estic completament d'acord amb la visió que ha donat tant el Francesc com la Carme al principi de tot. O sigui, em sembla un llibre que poc o molt ja us ho resumia, no? O sigui, diu molt poca cosa amb moltes pàgines que l'autor
sublima ell mateix amb moltes paraules que no cal, amb molta narrativa per sobre de la narrativa més planera que ens faria més proper el llibre, i que tampoc no cal, no? I que fa una crítica tan ferotge de Barcelona que no la fa realista, no? Perquè és això que dieu, o sigui, ens parla de, a través de la visió del turista, només aquesta visió, però no ens mostra l'altra Barcelona. Només ens la mostra una mica, que és quan van al bar, perquè és que jo penso que es queda amb les pinzellades. És el que dèieu vosaltres abans, es queda només en les pinzellades. Perquè quan va a l'Ateneu i quan va al bar amb els dos pintors, ens mostra l'altra Barcelona. I si ens hagués fet més mirall d'això, si hagués deixat altres escenes que no calien, perquè és el que us deia, fa tants fills que no calen, i si hagués netejat fills i, per exemple, hagués treballat més la trama del Quim, la trama de l'altre noi pintor, la trama de l'Ateneu i del bar i del barri obrer, no? Dels dos pintors en el barri obrer, comparat amb el barri turístic de les Rambles, això ens hauria interessat més. D'acord? Les dues Barcelones enfrontades diferents ens hauria agradat més, ens hauria interessat més. Però aquell fill no ha passat. O sigui, ha hagut una descompensació entre els dos fills, mentre que altres fills menys importants o menys interessants han anat esfilagarsant molt i no han acabat de pesar. En total, han fet un llibre massa feixuc. I un autor massa cregut de si mateix a l'hora i de la seva cultura. Llavors, jo penso que hi ha idees com aquesta que us deia ara de la noia aquesta, no? Que jo veig un fill que dic, hòstia, això m'interessa, o el Quim quan parla al bar de la Barcelona que hi veu, no? De la Barcelona obrera, que ell ens parla de com el pescaíto frito aquell que diu, és que a mi m'interessa aquest barri, no? I m'interessa treballar aquí, no vull veure'm d'aquí, no? Aquest barri a mi m'agrada. O sigui, hi ha coses del llibre que dic, hòstia, valen molt la pena, però hi ha un embolcall, hi ha un embolcall que em sobra totalment, i que és el que se'm fa pesat, feixuc i elitista, perquè el trobo un llibre elitista. Però és precisament perquè ell no és un novel·lista de professió. Ell, com tu has dit, necessita escriure, necessita terapèuticament escriure, i ell ens ha abocat, amb aquesta història de fons, ens ha abocat molts pensaments que ell té i ens ha fet un llistat de noms de persones de la cultura, fins i tot el Màrius Carol de La Vanguardia. Vull dir, clar, és que, a veure, i moltes expressions que jo pensava, això és lluïment personal, perquè, a veure, no sé... A veure, jo, a mi em costava, hi havia moments que dic, què em vol dir amb això aquest home, saps? Sí. Però, bueno, ell ha aconseguit que en xerressin molt, eh? Sí. I que... Com a mínim una hora. ha estat bé, trobo, no? Ja, molt bé, molt bé. Escolta'm, i ara vull dir que què hem de fer? Per la propera edició, que perquè no sé res, que sabeu alguna cosa? A veure, l'altre dia us vaig enviar, crec, o us ho van enviar des de la biblioteca, les properes lectures. Sí. Jo no l'he rebut, jo l'he rebut a través de la Carme, però de la biblioteca no, eh? Bueno, doncs jo també us l'enviaré. Sí, vale? Millor. Perquè, espera, que agafo les lectures i us les dic, de totes maneres, un moment. Que vagi a buscar el llapis i ho apunto. Aquí mateix. El que no van donar, el joc de l'Ender, aquest no sabem quan es toca fer. El dia 29. 28 o 29 m'han dit a la biblioteca, sí. No van dir-ho, però és que no van donar aquesta dada. Jo crec que és el 29. El dimarts 29. El que passa que ens hauran d'avisar, també, suposo. Sí, jo estava esperant l'email. A mi em sembla la biblioteca, són els dimarts, serà el 29, m'han dit a la biblioteca avui. Veus? Sí, sí.
29, eh? 29. Sí. I d'aquí dos setmanes. No, el dimarts que ve, no, l'altre, l'altre. Sí, sí, dos dimarts. Sí, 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 el del sí, Juego de Ender. No, no us han, enviat també el cartell? La situació, Aleix, també no. Us ho envio. Del trimestral no m'hi reborré. Jo t'he apuntat. El dia 13 d'octubre, Cròniques Marcianes. Correcte. El 13 d'octubre. Vale. El 10 de novembre, El fil invisible. Sí. El 15 de desembre, Manual per a dones de fer feines. Aquest me l'he llegit i és molt bo, és brutal. Sí. M'agrada molt. I el 12 de gener, Canto jo i la muntanya balla. Aquest és molt maco. Aquest no el conec. Aquest és super maco, també. A veure, el del joc d'Ender serà doncs, aquest mes mateix, com dieu vosaltres, no és aquest dimarts que ve, sinó l'altre, que jo ara ja em despistava. Us ho enviaré tot al correu perquè ho tingueu. Les lectures són les que diu la Carme. Cròniques Marcianes la fem perquè és el centenari de la mort del Bradbury i com que es fan activitats tant a la biblioteca com a nivell de totes les biblioteques de commemoració, doncs aprofitem i també així podreu participar en altres activitats que es facin, etcètera, etcètera. Després, el del fil invisible és un llibre que és una mena de thriller familiar que us agradarà perquè barreja actualitat amb fil històric fins a la Segona Guerra Mundial, d'acord? I amb ciència, amb la història de l'ADN, de com es va descobrir la història de qui i com es va descobrir el genoma humà, l'ADN, etcètera, la història de l'ADN. És un llibre que és molt trepidant i que us agradarà. Mm-hmm. Després, el manual per a dones. El manual de fer feines per a dones. Aquest és el títol d'un dels contes. És una autora americana que és una autora molt interessant, la qual també escrivia com a forma terapèutica. És una exalcohòlica que bueno, va tindre molts problemes a la seva vida, d'acord? Però després també va ser professora, va ser professora de llengües, va ser professora de literatura, es va casar diverses vegades, va tindre diversos fills, una vida molt interessant, i llavors en els seus relats, que tots són relats curts, el títol és un sol dels seus relats, ens parla de la crítica de la societat americana, de la crítica ens parla de l'amor, de la família. Bé, és una autora americana molt, molt, molt interessant que no us podeu perdre i que heu de llegir amb calma. Jo crec que és una mica autobiogràfic, no, també? És molt autobiogràfic, totalment autobiogràfic. O sigui, ella no posa els personatges, un fill seu deia, mai sabíem si parlava de nosaltres o no, li canvia els noms, canvia els llocs, canvia les situacions perquè no parla directament de la seva família, però sovint està parlant o figurativament està retroalimentant-se d'històries de la seva família o que li han passat amb ella o del seu entorn, no? Mm-hmm. Sí, sempre, ¿vale? És bastant, en aquest sentit, val molt la pena. Hi ha històries molt dures, perquè parla de l'alcoholisme sense cap parany, i parla directament com els seus fills li deien t'agafo les claus quan eren petits del cotxe perquè avui no sortiràs de casa perquè no aniràs a veure. Així, tal qual. I ens ho parla directament. I parla de quan la seva germana s'està morint, de com parlen del dol, de la mort, del càncer, etcètera. O sigui, ja us dic, és una autora dura, però és una autora també que parla d'esperança, parla de llum, parla d'esportir-se'n de la vida, de tot això, de com van encarar totes aquestes històries amb molta llum i amb molta força, no? O sigui que ja us dic ara que segur que si no tots els relats hi hauran un o dos o tres que us tocaran de prop i direu, hòstia, quin relat que guapo, no?
Jo, perdona'm un moment, és que us tinc que deixar, Alicia. Fins la propera, espero els mails, vale? D'acord, un compte. Adéu a tots, fins una altra estona. Adéu, adéu. Adéu. I l'altre, que és el de Jo canto, canto jo i la muntanya balla. I la muntanya balla és una autora jove que va guanyar el Premi Europeu de Literatura amb una història que barreja fantasia de la mitologia catalana, etc., que s'ha fet molt, molt, molt famosa a tota Europa, que ha venut molt a tota Europa a partir d'aquest premi, i que la Gisela, la directora de la biblioteca, se'l va llegir i va dir, escolta, aquest llibre l'heu de llegir. I ens el va recomanar moltíssim i és, bueno, a partir de la seva recomanació, jo encara no l'he llegit, però a partir de la seva recomanació el tenim per gener. Perfecte, doncs. Jo tinc una pregunta. Digues. Els llibres, com ens fem amb els llibres? Perquè jo és la primera vegada que... D'acord. La biblioteca, com us deia abans, està intentant normalitzar al màxim tots els serveis. A veure, quan té dificultats, com per exemple en grups com el nostre, perquè clar, gent que vulgui fer-ho online, ja veieu, som 10, vale? Som 9 o 10 persones que ens reunim. Però en realitat el nostre grup està format per 25 persones, d'acord? Sí. Són 25 apuntats, vale? Llavors la biblioteca hauria d'oferir un espai on 25, si ens reuníssim tots, que tothom vingués un dia a l'hora, poguéssim estar amb la distància. Aquest és el problema, trobar una sala a la biblioteca amb prou distància, perquè si un dia, que a vegades ens ha passat, ja ho sabeu, hi ha dies que no ve ningú i hi ha dies que de sobte som 20. No? Vinc a portar cadires, vinc a portar cadires. Sí. Exacte. Doncs el dia que som 20 hem de poder estar 2 metres i això és el problema, que el dia que som 20 no hi ha espai. Llavors, per això, de moment, encara no podem fer les reunions. Però, a veure, però els llibres... Els podeu anar a recollir perquè tot el que és préstec, tot el que és recollida de llibres i tal, això ja es pot fer amb normalitat. D'acord? A la biblioteca. Sí. Simplement aneu amb el carnet, com ja es feia fins ara normalment. No cal si t'apreneu, No cal, ja no. Ja no. A partir d'avui. De fet, avui és el primer dia que ja s'ha tret tot això. Tots els altres, o sigui, també podeu anar, si teniu gent jove a casa, per les aules d'estudi, per demanar coses de cinema, de música, també, ja es pot demanar tot en normalitat, d'acord? Jo els llibres els he tornat per la bústia perquè l'última vegada semblava que ho preferien així. Sí, perquè encara està el tema de la descontaminació, això encara no ha canviat. Jo els he deixat i després he entrat a agafar els nous i, bueno, tot bé. Però que sapigueu això. I els llibres són en paper, no són digitals. Sí, són en paper. Sí, sí. Perquè ja s'ha obert una altra vegada el tema del préstec interbibliotecari, o sigui que ja podem disposar dels llibres d'altres biblioteques, etc. O sigui, que a poc a poc ja es va normalitzant. Però el tema de les reunions in situ té això, no? Que clar, doncs, si ens reunim tots de cop, que a vegades ens passa, que no és sovint, però hi ha vegades que ens passa, hem de disposar d'un espai prou gran per estar distanciats. I això és el que no tenim, perquè ja sabeu que les aules són molt petites. Ja. Sí. O fer una reserva, és a dir, dia tal, la gent, i si saps quan són. És a dir, el compromís d'assistència. Clar, llavors això vol dir que la gent la deixes fora. Ja. Clar. Si tenim una sala per 15 persones, a veure, més de 15 no seríem. Hi ha dues circumstàncies, no? O sigui, per una banda, si ho fas online, en teoria no deixes a ningú fora perquè tothom podria venir, però els deixes fora perquè a la gent no li agrada. Perquè al final acabem sent 10, 12, perquè avui som 9, no? Però entre els que han vingut altres dies i tal, jo he comptat que els que veniu assíduament a les tertúlies online som uns 12.
que heu vingut en tots aquests dies, d'acord? Del grup dels 25 que som, més de 12 no heu vingut, d'acord? Però que, en teoria, tothom podria venir. Tothom és lliure de venir, perquè és un espai lliure, no? En canvi, si fem el que tu dius, estàs coartant a que hi hagi una reserva de l'espai, no? I que llavors... Clar, però és que no estem en circumstàncies normals. Dius, quina és la millor circumstància? Clar, què és el que està millor? Aquests 12 que sempre hi anem, també ens penalitzen no poder fer una vida diferent. Ja. És així. No ho sé. De moment, ja m'està bé així, online. De moment la biblioteca ha decidit això. Sí, no. Ja m'està bé. Vull dir, és un parlar per no callar. Vull dir, ja m'està bé fer-ho així. El que passa és que sempre, ja tu has dit, els que sempre hi anem, també ens penalitza una miqueta no poder gaudir d'un espai. A veure, jo espero... Ja s'arreglarà, vull dir, ja anirem... Sí. Jo també intento alguns amics, si em passen digitalment, jo sempre els dic que teniu aquest llibre i a vegades el aconsegueixo digital i així no haig d'anar a la biblioteca. Però si no, ja ens hi aproparem. Vull dir, si ara ja no s'ha de fer amb cita prèvia... A veure... Aquest igual tenen amb digital. Tots els llibres aquests que us he dit, el Bradbury està electrònic. El del fil invisible està electrònic. El de la manual de la dona per fer feines està electrònic. No et sabria dir si el de gener, ara, perquè és novetat, si és ja està nou. Electrònic. És molt nou. És l'únic que no et sabria dir si ja està electrònic. Però els altres tres ja ho van fer pensant en que estiguessin electrònics, o sigui que els tres estan a la biblioteca també. Per tant, podeu anar a buscar-los en paper, però si els voleu demanar per la biblioteca online, també els podeu buscar a la biblioteca electrònica. Molt bé. Quin dia és? El del fil invisible, quin dia és? De novembre? El del fil invisible, jo t'ho dic. El del fil invisible, a veure, de novembre. De novembre. El 10 de novembre. El 10. I el de desembre? El de desembre serà el 8, no? El manual de fer feines de la dona. El 15. El 15, vale. El tercer dimarts, llavors, el tercer dimarts. Vale, ja està, ja el tenim. Perquè està la Puríssima pel mig. Clar. Sí. Ara mateix us ho enviaré per correu, I el trimestral aquest, el d'emprenedoria, ja també el rebrem, no? Sí. El d'Ender? També. Quin dia és? El d'Ender? El desembre. 29 de setembre hem quedat. Sí. Ah, sí. Lo que passa, 29 de setembre és el joc d'Ender, no? Sí, perdona, sí. El desembre serà el següent. El següent, vale, ja ens enviaràs. Vale. Ja ens diràs. Sí. Molt bé. Sí, bueno. Ho tinc tot aquí, ara us envio. Bé. Molt bé. Perfecte, doncs. Gràcies, Alicia. Gràcies. Adéu. Fins la propera. Sigueu bons minyons i minyones, eh? Igualment. No fem com el tio del llibre d'avui, el bandarra aquest, eh? Au. Adéu.